ser un dia super tranquil, em vaig dedicar a fer meditacions personalitzades, que ara doncs, amb el tema del Nadal és la temporada, i van venir els meus pares per recollir dels arbres que tinc a baix de casa tots els cítrics, perquè hi ha aquest taronger i un llimoner que no paren de fer fruita, que tots els veïns em demanen llimones, és molt divertit. I bueno, van venir i les vam estar collint i bueno, va ser divertit. Després a la tarda vaig continuar treballant amb les meditacions, però des del sofà, i a les 8 vaig anar corrents al súper i vaig col·locar la compra juntament doncs, amb la fruita. Aquí estic amb el meu suc. Bon dia. Avui he dormit amb l'estufa elèctrica encesa per error. I a més és que sóc optimista de mena, perquè quan m'he llevat dic aquesta nova manta que has posat es nota quantitat. I m'aixeco del llit i penso que bé que s'està avui, no fa tant de fred com ahir. Jo tota contenta, tal, no sé què. Passo per davant de l'estufa, una calor, i dic no m'ho puc creure. Bon dia! Avui és un meravellós dimarts festiu, però he de treballar perquè tinc els encàrrecs de meditacions personalitzades, però sí que aquest matí a primera hora farem una cosa que m'agrada molt i és tenir una cita a mi mateixa. Les cites amb tu, no ho sé, pots fer tot allò que vulguis. Pots anar al cine, al teatre, pots anar a una cafeteria. Les meves sempre involucren dues coses generalment, que és o llegir o escriure, o les dues coses, i generalment també involucren una bona tassa de te i alguna cosa per menjar. Encara no he esmorzat, per tant vindreu amb mi amb aquesta cita, però abans ens anem a preparar la bossa. Agafo aquesta que vaig fer per l'últim retir i més o menys sempre poso, depèn una mica de com l'estat d'ànim que tingui aquell dia, però més o menys sempre poso a dintre les mateixes coses. La llibreta que estic fent servir en aquest moment pel journaling, que és el journaling i l'escriptura terapèutica és el mateix, perdoneu-me si a vegades ho dic d'una manera o d'una altra. Que llavors doncs, sempre va cap a dintre. Per aquestes coses m'agrada que la llibreta no sigui massa gran, perquè així no pesa, però el paper, aquest paper és com de... És com cartolina, és més gruixuta, llavors si un dia en lloc d'escriure em ve de gust pintar, també ho puc fer en la mateixa llibreta. El llibre que estic llegint en aquest moment, que a veure si l'acabo entre avui i demà, i llavors senzillament agafo la cartera, els auriculars, perquè a vegades pel carrer m'agrada escoltar música, a vegades no, depèn, i Kleenex, unos básicos. I ja està. Ja ho tenim tot, ja podem anar de cita. Als 40 és una criatura. Sí, jo crec que sí. Has fet feliç a molta gent ara mateix. Así que esta noche se lo digo a... Molt bé, llavors anem a fer avui unes llenties molt senzilles. A mi em fa molta ràbia, no? Perquè a vegades hi ha receptes que et diuen lentejas fàciles, postre fàcil, no sé què fàcil, i després et comencen a explicar-ho i jo penso, això deu de ser fàcil pel Ferran Adrià, perquè jo el segon pas ja estic al·lucinant. Jo pel tema de la cuina soc vaga, és a dir, no m'agrada cuinar i m'agrada que el que faig, és a dir, m'agrada que amb poquet esforç em quedi bo i del que faig pugui menjar diversos dies, a més. Per tant, aquestes llenties són excel·lents perquè trobo que queden molt bones i duren, per mi sola en el meu cas, faig el tàper i a vegades ho congelo i així tinc com per diversos dies. Coses que us he d'explicar. Jo a casa menjo, el 90% del que menjo a casa és vegetal, és a dir, gra, lògicament, llegums, fruita i molta verdura.
I el que és carn i peix ho menjo més fora de casa, no? Quan vaig al restaurant o si vaig a casa dels meus pares. No us estic donant cap consell nutricional, senzillament us explico el que funciona per mi. Llavors, com que em conec i sé que quan em poso a treballar ja, no sé, entro com en una espècie de forat negre i em costa molt ja sortir de la feina, vaig a fer les llenties ara, em posaré a treballar i després, quan sigui l'hora de dinar, me les menjaré. Llavors, vamos a ello. Us ensenyo els ingredients, ¿vale? La ceba per fer el sofregit, que si fos més gran només en posaria una, però com que són petites en poso dos. I llavors aquí una mica és la verdura que vulgueu. Jo poso un carbassó, 2 pastanagues, m'agraden molt les carxofes, que és l'única verdura, que compro congelada, perquè és una feina de netejar-les. El comí i després poso un pot gran, això són, mare meva, són 600 grams de llentia. Aquestes m'agraden perquè són de les bio de l'Aldi i, bueno, no ho sé, de sabor m'agraden. Després doncs necessitarem oli i una miqueta d'aigua. Molt bé, doncs comencem tallant la ceba, que la posarem en una olla on prèviament hem hagut de posar oli calent. Després tallem les verdures que vulguem i les anem afegint en la ceba amb el seu oliet. Aquí doncs el carbassó, el que sigui. A mi la meva mare sempre em deia que mentre embrutaves la cuina s'havia de netejar, i llavors jo sóc molt obedient. Posem el carbassó, no? Tot amb l'oli ben calentet. Tampoc calculo massa els temps, Vaig fent que tot es vagi quedant doradet i mentre està la verdura amb l'oli calentet sempre netejo molt bé les llenties. Les aboco i llavors hi poso el comí, ¿vale? De mentre jo tinc un bullidor d'aigua on he posat l'aigua a escalfar, que llavors la aboco i quan està bullint tot són 20 minuts i ja està. Doncs ja estic en el meu racó de la casa disposada a posar-me a treballar. Heu de sentir el foc, no sé si se sent la cuina perquè tot és molt petit. La qüestió és que ara em poso a treballar i jo calculo que dinaré sobre les 3, això quedarà fet perquè ara que s'acabarà de fer que seran la 1. Llavors treballaré un parell d'hores, dinaré a les 3 i doncs a les 3:30 ja hauré acabat, llavors treballaré 2 horetes més, que la meva mare ve cap a les 5:30 a berenar, que tinc ganes, no sé què li prepararé. Bueno, el te i tinc unes galetes i tal. I això, he de fer meditacions personalitzades. Avui en principi per anar bé amb el calendari n'hauria de fer 3. Jo crec que en faré 3 perquè 4 ja serà massa. Llavors la quarta ja estic cansada i no la faig, sabeu? O sigui, potser la persona que la rep no ho nota, però jo ho sé que no l'he feta tot lo bé i descansada que ho podria haver fet. Llavors ara contestaré algun mail, algun missatge d'Instagram i em posaré a gravar les 3 meditacions personalitzades. Us posaré aquí en plan timelapse, allò que passa ràpid. Però la vida no passa així de ràpid. Bueno, sí i no, és curiós, perquè els dies a vegades passen lents, però els anys passen ràpid. És curiós, és bonic. Bueno, m'he posat la bata perquè estava congelada de treballar, però ha arribat el moment de la veritat de tastar aquestes llenties. A veure. Boníssimes. I sense xoriço. És que no fa falta. Molt bones, Em poso bona nota a mi mateixa amb aquesta cuina una mica de supervivència. Ja he fet les 3 meditacions personalitzades que m'havia proposat fer avui i ara vaig enviar un mail als participants del retir perquè el dia 17 de setembre, el dia 17 de desembre, perdoneu que és un dissabte d'aquí 2 setmanes és ja, faig un retir d'un dia i els he d'enviar el correu que sempre envio una mica com de benvinguda, de preparació, perquè els participants estiguin tranquils, no? De que tot continua endavant, i també sempre adjunto un qüestionari que necessito que em contesteu per saber una mica sobre vosaltres. Llavors ho vaig a preparar tot, tinc una horeta abans que arribi la meva mare, llavors jo crec que vaig bé de temps. I llavors van arribar els meus pares per preparar el te, que en principi havia de venir només la meva mare, però es va afegir el meu pare, perquè no sé què els hi passa, són zipizape, us ho prometo, són molt divertits. I doncs res, vam estar xerrant i al final van marxar. Avantatge número 400.000 de viure en un poble. Tinc hora a les 10 i he sortit a menys 3 de casa. A Barcelona, mínim, necessites 30 minuts per anar d'un lloc a l'altre.
Bon dia! Com esteu? Avui és dimecres i quan m'he llevat he estat una estona llegint al sofà. M'agrada sempre com la primera hora del dia és com la més important, no? I llavors o faig ioga, o medito, o llegeixo, o escric, faig sempre alguna coseta així. Avui a les 10 tenia hora a la manicura i he anat a fer-me la manicura, que ara us ho ensenyo. Això de la manicura no us he explicat mai perquè em fa com una mica de vergonya explicar-vos que vaig a fer-me la manicura. No sé per què em fa vergonya, però no sé, em fa vergonya. Això de la manicura era com un somni. Ho faig perquè és com un somni meu infantil. Quan tenia 13 o 14 anys pensava que quan fos gran i guanyés els meus diners m'aniria a fer la manicura cada 3 setmanes per portar sempre les mans arregladetes. I ara, doncs, quan hi vaig és com que tinc la sensació, no?, que mimo aquesta part de mi, que faig realitat doncs, aquest somni que tenia quan era una nena i m'agrada molt fer-ho. Vaig a una esteticient d'aquí del poble, que és una persona que m'estimo moltíssim, perquè a més em coneix des que sóc una nena petita, perquè la meva mare ja hi anava, i m'encanta anar-hi, i a part és una persona que és una artista, és supercreativa, deveu estar veient les meves ungles a la pantalla, i res, m'encanta anar-hi. He anat i ara doncs em poso a treballar, que ja toca, són les 12. Avui hem de fer 3 meditacions personalitzades, 2 àudios i una tipus combo, que són bastant més entretingudes. Llavors vaig a fer primer les 2 àudios, així les envio i ja em poso amb el combo, que m'agradaria tenir-la escrita i gravada abans de dinar. Així després de dinar ja em poso al sofà a fer els dibuixos, que és com una mica més de tranquis, més light aquesta part de la feina. O sigui que comencem. Cada matí m'estic fent el suc amb les taronges del jardí. I està boníssim. Avui amb una taronja i mitja he tingut prou per un got. La veritat és que cunden, que és espectacular. Us recomano molt incloure com aquests petits rituals, el suc de taronja, no ho sé. Sé que aquestes coses fan molta mandra, penso que especialment quan som joves, no? Perquè és com que, no sé, vols fer 1000 coses i penses això del suc de taronges per les àvies. Però us prometo que val molt la pena, la veritat, i el suc de taronja us vaig explicar una cosa, perquè hi ha... A veure, us dono el consell de naturopata, ara, vale? La vitamina C és una vitamina molt inestable. Llavors, el que es recomana és exprimir el suc, beure-te'l en el moment en el que l'has exprimit, i perquè la vitamina C s'absorbi bé, te l'hauries de prendre com en dejú preferiblement i mitja horeta abans d'esmorzar. Llavors la vitamina C és molt més efectiva. També altres aliments que porten molta vitamina C és, per exemple, les maduixes, i el bròquil també porta moltíssima vitamina C, però el que s'ha de fer és no bullir-lo molt, perquè si te'l menges massa fet, la vitamina, com que és molt inestable, doncs no ho estàs aconseguint. I de fet, si et fixes, el bròquil, això sempre us ho explico a les sessions de respiració, té forma de tràquea, de bronquis, que és com el que tenim a l'interior dels pulmons, i llavors la forma dels aliments ja et dona una pista de per què serveix, perquè, per exemple, les anous tenen forma de cervell i són molt riques en omega, per tant van bé pel cerebro. I els espàrrecs, d'aquí tenen forma, doncs van bé pel tracte urinari. Llavors, fixeu-vos, perquè generalment la natura és molt, molt sàvia i ens va donant pistes. I aquí estic, ara vaig a fer aquestes meditacions, que m'encanta fer-les, i estic rebent més encàrrecs. Llavors és com que envio feina i m'arriba més feina, que la veritat és que és meravellós, m'encanta. Estic aquí després de dinar amb el meu moment infusió, que sempre trec aquesta tassa i us prometo que en tinc altres, no sé, a part aquesta tassa a mi m'encanta. El meu pare diu que és la cosa més hortera que ha vist a la seva vida. Jo la trobo hipermona, m'encanta, i alguna vegada és molt divertit perquè quan ve alguna amiga sempre els hi dono aquestes... En tinc 2 en forma d'animals i els hi dono perquè em fa molta gràcia veure-les bevent amb la tassa. Bueno, em prendré el bombonet i la infusió i em posaré a dibuixar. Després a les 8 tinc una sessió amb una clienta que li estic fent les sessions de respiració, que ara per aquestes dates no les faig perquè com que estic amb les meditacions i amb el retir és com a molta feina, però bueno, em va contactar, em va dir que les volia fer i doncs és feina i jo superencantada perquè és encantadora. I llavors a les 8 del vespre faig la seva sessió i a les 9 tinc la meditació en directe que faig per les persones que estan apuntades al grup, que és un grup molt divertit, perquè totes les persones del grup són molt divertides. És que el grup dels dimecres i dels dijous és molt diferent. Llavors, us volia dir, aquest blog està quedant com muy casero,
però és que realment estan sent uns dies aquesta setmana, el dilluns, dimarts i dimecres, que és avui, estan sent uns dies super tranquils. Però no sempre és així. Això canvia, dijous a la tarda ja canvia. Blog, segurament l'acabaré com demà al matí, sabeu? Faré com tota aquesta setmana, llavors divendres en gravaré un altre que serà divendres i dissabte. Diumenge no gravaré, us faré el blog de neteja però més endavant, i llavors ja la setmana següent segurament potser us gravo només com el dimarts, que és el dia que vaig a Vic i tal, que serà com un dia emocionant i potser faig això. Bueno, estic contenta perquè està tenint... Us estan agradant, la veritat, estic rebent uns comentaris molt macos per part vostra i això doncs sempre és el que fa més il·lusió, perquè al final doncs si m'haguéssiu dit que no us agradava doncs no ho faria, no? I bueno, això, un besit. Bon dia, avui us comparteixo la meva rutina de matí conscient que pot anar variant depenent de com estiguis. M'agrada fer-me el suc, llegir, sempre faig el llit, això com és superimportant per mi. Canvio i llavors res, estiro l'esterilla i em poso a fer ioga. M'agraden molt les tables que penja la Xuan Lana a YouTube i aquesta era pel sistema immunitari i era durilla, o sigui, es feia molt de pit i perquè estimulava amb el timo, molta obertura, però estava bé. Jo no sóc elàstica ni superatlètica, ja ho veieu, però va bé. I després meditació, clar. Em vaig preparar l'esmorzar, que aquell dia em vaig fer un ou a la planxa amb torrades i un te. Sempre bec te, superimportant per mi. Em vaig posar una mascareta al cap i escriure la carta d'amor de la setmana, que ja sabeu que és la meva newsletter, i no ho diríeu mai, que l'escric així. Us ensenyo ràpidament això de les cartes d'amor, que és el que m'heu vist escriure. Les cartes d'amor és el meu newsletter i cada setmana els dijous n'envio una compartint una reflexió, una idea, plans, el que sigui. Aquesta setmana, com que era pont, vaig compartir plans, coses per fer per cuidar-te. Per exemple, la meditació que havia fet per Cuerpo Mente, per la lluna plena, també el blog d'aquesta setmana, la presentació a la llibreria Ona, la meditació en directe, bueno, les meditacions personalitzades, són cosetes. Us deixo a baix per apuntar-vos si voleu. Moltes gràcies per haver vist aquest vlog, em fa l'efecte que el deixaré aquí. Espero que us hagi agradat acompanyar-me en aquests dies tan tranquils, tan acollidors i de tanta feina agradable i de també molt no sé, self-care, autocures, no? Què més dir-vos? El següent jo penso que el penjaré dilluns, serà molt més mogut perquè divendres i dissabte tinc plans molt guais, o sigui que us espero per aquí pel canal. I res més, a sota sempre a la caixeta d'info us deixo, no ho sé, idees i receptes tot com escrit perquè ho trobeu més fàcil. Us envio un petó i que gaudiu molt. Adeu!